Ya ba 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 loy loy la la la. Ay na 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 loy na de na de. Na ne tsova, na ne ga. Mekine la mangi yoda. Sivya alo. Mekine la mangi yoda. Ay la. C'è un bel ciuccio
home no és vell mai. Sou les dones que us penseu de seguida. En Bustero. Bustero? Què dius en Bustero? No sé com no confirmo. Això prova valent, ja saps que hi va rebre, Però què feu? No us baralleu! Un xos! Oh, que m'heu pegat a mi! I no què indiques? Després que un altre es comparteix. I què n'has de fer-lo? Ens veiem a temps de la vegada, que per això ens vam casar, 15. No tinc un poc, em fiqui més. Qui són aquesta gent? Mira, voldria treballar a la carretera. Ja sabran el que és escondreçar-se, Tomasa? Noia, mudaràs la pell, com la serp. T'hauràs d'entacurar una cova, que si un home no es torna una bestiola, és un bé de Déu, 15. Deixeu-vos dir. Llepa, no pas vist la meva germana? Ai, deixa'm estar la Maria Rosa, que és de rentat. Abans amb aquesta li hem passat pel costat i no ens ha ni tornat el bon dia. Jo em pensava que era sorda. Sorda. És que li passen unes a la pobra, Tomasa? A ella? Però al seu home sí que li passen. Bé, és que faries si m'agafaven com a l'Andreu i m'aportaven a Ceuta. Jo? Encomanar-te a Déu i campar-me-la. Vinga, faries! Aquesta la tens tu, poca vergonya. Au, vés a descompartir-nos! Tomasa, sembles una granota. Ai, la granota, fill, no m'ho diguis més que em quedaria. El que t'he dit abans que faria, ha anat de broma. Quirze, un home i prou. Com jo, Tomasa. I del carit de la Maria Rosa, què en tenim? No gaire res, la conec, si pot, des que se l'han portat a Ceuta. Sí que s'ho valia l'Andreu, sí. I amb la Maria Rosa feien una paella. Si encara els veig el dia del casori. Saps qui potser sap alguna cosa de l'Andreu? El Marçal. Se n'ha anat a Vila i tot allà. Oh, i en Marçal... Què te diu a dir, Marçal? No, si ja ho sé, que ha fet escriure a Ceuta preguntant per l'Andreu. Com que era el millor company que tenies. Sí. Ui, en Marçal. Vaja, ja ho cantareu això a la missa. Doncs mira, és que jo em penso que ja voldria que l'Andreu fos mort per casar-s'hi ella amb la Maria Rosa. I qui no ho veu és Jusco. Bon flor que en trauria de casar-s'hi, perquè bona minyona i esclar que ho és. Però dropa per la feina. Tu t'hi semblessis. Bé, callo perquè és de la teva sang. Més valdria que agafés una genalla com jo. Dona, veureu! Deixeu-la que s'esbrani. Sí, ja ho sabem que és molt sàvia. I que una mestra l'havia tinguda d'ajudant d'estudi perquè deia que era molt eixerida. D'eixerida? Prou! Més com se li va morir la mestra, mira, aquí ha anat a parar, aquí, com nosaltres, pobres pecadors. Però ja, tu per què li tens aquesta malícia a la pobra Maria Rosa? Perquè no s'escarrassa. Que no s'escarrassa, ella renta i cus la roba de la brigada. I tu aquí, xerrant com una cotorra. I quines cotorra, tu. Què, ja us heu tornat a barallar? Mira, en Marçal. Sí, noi, això ens engreixa. Què hi ha? Ai, sí, pobre. Per això he anat a Vila. Com que Ceuta no tenia on de el basté, he pensat que, ja que l'Andreu no es viu, potser sí que pel basté en sabrem alguna cosa. Oi, què t'ha dit? És que no m'agrada donar males notícies. Home, és el meu cunyat. Sí, sí. Diu que tal basté ha preguntat amb el seu, i que els diu que està bo i que està gras, però que l'Andreu que ha de fer la tostada de llit que està malalt, i que no es vol llevar ni vol menjar res. Ah, i que també agafa la tostada de llit que es vol morir. I clar, és un tall de tot. Oh, i tant, que el trenca. Llepa, i si féssim el sopar? Fes-te-les per tu. Pobra Maria Rosa, Tomasa. Pues ja veureu, a la Maria Rosa no podrà donar més de la vida, més val que no li donem més feines i que d'això no en sàpiga res. Ja ho has sentit, Tomàs? Ni una paraula. I jo em faig un cosit a la boca. Només a l'enquinze. Jo si pogués ser, fins em canviaria per l'Andreu, perquè tornés al costat de la Maria Rosa. Tanmateix, Marçal. El que us ho dic, Xepa. Sembla mentida que l'Andreu hagués tingut aquella mamota. Ai, és que era massa reconsagrat. A mi un dia per poc no em mata, ni total per res, perquè vaig acabar-li una bufetada d'una criatura. Vaja, jo, fins que passara del capatàs, el tenia per una bona persona. Com nosaltres. Us semblava que era com nosaltres. I ara el que tenim feliç és la pena que se'l menja viu d'haver fet el mal. El capatàs diu un home, jo el vaig veure l'endemà, estès, allà, al mig de la carretera, i quan somio, sempre l'haig de tenir al davant, aquest remaleït mort. Deu tindre el seu capatàs que ell no havia fet mal mai a ningú. Girem la conversa. I què, Xepa? No diu que ens paguen avui, que estic més alegre. No deies ara que estaves trist per l'Andreu. Bé, si és un dia dona. Mira el que m'he ficat. Marçal, que era molt el capatàs quan va anar? Que encara respirava. Per 4 cèntims. Escolta, Marçal. Mira, me'n baix. Marçal, sembla que et sàpiga greu de parlar-ne. Jo, gens ni gota. Bé, sí que me'n sap de greu, perquè era
Clar, home. La Xepa mira com un jutge. Escolta, Marçal, és que voldríem que ens ho contessis, Carolina? Déu tant. És que quan va passar la desgràcia, tu, l'Andreu i la Maria Rosa treballàveu a l'altra brigada, i allà va ser. I molta altra gent que hi era, més de 30 homes, com que allí van començar la carretera. Entesos. Però el que jo vull dir és que nosaltres no hi érem. I que la Maria Rosa es posa a plorar i... Bé, si la Maria Rosa ho defensa, però la cosa va quedar ben clara i ben provada. Jo tampoc no hi era, Marçal. Tu sí. Sempre torneu amb la mateixa. Ja us ho he dit, més de 30 homes que hi eren. A veure, doncs explica. Molt senzill, que en acabar la feina a la brigada va haver-hi grans disputes perquè el capatàs ens va baixar a la sou de la quinzena sense dir-nos abans. Ens va fer l'home i se n'ha anat a la llengua. I perquè d'altres el tragueren d'allà, que si no, ell portava un garrot i nosaltres res. I amb les baralles, alguns van rebre. I l'Andreu tenia una garrotada al cap. I jo vaig sentir com va dir que se'n revenjaria del capatàs. Com de fet, que el va matar. I com? Com el va matar? Però això no ho vaig veure. Ja és prou que l'Andreu ho hagi negat sempre. Sempre? Sempre. I que no hauria de negar, com que el van trobar mort del capatàs, que podia xerrar-ho. Però bé, que es va veure ben bé que hauria fet l'Andreu. Allò del ganivet i que entrava just a la ferida i aquell mocador. I a més de tot això, mai es va poder demostrar on havia passat la vida d'Andreu. Ell diu que l'havia passat a casa seu. La Maria Rosa ho defensava, que l'Andreu no havia sortit de casa aquest vespre, que havia passat la nit amb ella. Com que sí, que l'havia passat amb mi. No parlem més d'això. Precisa no saber si es va moure de casa aquella nit. Bé, dona, tu t'adormiries i aleshores se llevaria l'Andreu. L'Andreu no ha fet cap mal. He jurat davant d'un sant Cristo i davant del senyor jutge. I ho juraria 100 vegades més, fins que em trobés al punt de la mort que ho juraria. Tothom sempre contra el pobre Andreu. Valdria més que l'haguessin mort aquella nit i a mi i amb ell, que no patiríem tant. Aquella nit, justament aquella nit, si se'n recorda com si fos ara, que cada dia m'ho conta. Se va fer fosc i més fosc i no venia a sopar l'Andreu. A ella la matava l'agonia. A l'últim me'l veig venir i jo, quina alegria! I ens vam posar a sopar com cada vespre. Feliços, no n'hi havia cap al món que fos com ell. I sí, me va semblar que estava un xic tristot i si és no és encès de cara. Jo que li dic, què tens, Andreu? Sí, s'havia barallat amb el Ramon, el capatàs, i havia rebut una garrotada al cap. Compteu jo, deixo el plat de seguida i m'hi asseca la vora. I li vaig posar el cap a la falda. I tenia un tren, i en un manyoc de cabells la sang presa. Però no era res. Li vaig xupar el cap amb aigua i li vaig embolicar amb un mocador. I en ell ja li havia passat la malícia al capatàs. I reia que eren pitjosos. I es ficà llit amb mi, i no es va moure del meu costat, no. Fins al matí, que trucaren. Qui demana? Obriu en nom de la llei. Aquí és que l'Andreu. Obriu, obriu! Donaven cops de colat a la porta que em despertaren a mi i tot. Obro tot espantada i entren uns Mossos de l'Esquadra i amb ells uns homes tots negres que un era el senyor jutge. De qui és aquest mocador? És nostre, jo faig, i l'Andreu també. Mentrestant, els Mossos de l'Esquadra regiraren tota la nostra pobra casa. Sota el matalàs, a la cuina, a per tot. A l'últim, venen amb un ganivet que trobaren per terra. L'obren, era ple de sang. El coneixes? Li diuen a l'Andreu. No! Mai hem tingut armota! No ens escolten. Diuen que l'han trobat a l'entrada i ens empenyen al carrer. Quanta de gent mirant-se a l'Andreu. Els Mossos de l'Esquadra ens empenyen carrer amunt i tota la gent seguint-los. De cop, al davant nostre un mort enmig d'un vessal de sang. I feren que l'Andreu se'l mirés de fi a fi. I li donaren aquella arma perquè l'aguantés tot mirant-se al mort. I com el pobret es posà a tremolar i l'arma li caigué de les mans, el senyor jutge gira satisfet als altres senyors i vaig sentir que la gent deia: és l'assassí! És l'assassí! No! No ha sigut! No! Es va lluir i va collir aquell ganivet i com boig el va posar a les mans de l'Andreu que ni la veia. Té! Que aguanta ferm, Andreu, que et volen perdre! I ell tremolava de cap a peus i entre els dos el sosteníem aquell ganivet que feia por. Resulta que ells som els no portava! És l'assassí! És l'assassí! I el lligaven i ell va mirar plorant. I jo hi vaig córrer amb les mines fent les ungles i les dents aquelles cordes i no m'entregueren de llit, que me n'arrencaren! No! Maria Rosa, que no he sigut! No te'ls creguis! Va caure la
No, que directe de casa vostra. El t'haurien tirat per sota la porta. I de provocador? No ho sé, alguns el t'hauria prendre. Això, home, deixo córrer. Deixa estendre una roba, ves. Si jo descobrís qui va matar el capatàs, qui va perdre l'Andreu, i a mi mateixa. Ja ho he dit sempre que algun dia ho sabré. Mireu, no tinc forces per res, i sóc ben poca cosa. Però d'esperit sí que en tinc. Estic segura que algun dia em té de banda. Anem a estendre. És quan sàpiga que està malalt, Andreu. Ja seràs tu qui ho xerri. Jo? Ja sé qui és el contratista. I no sé què s'empatollen, que si ens pagaran una quinzena, que si no ens la pagaran. Què dius ara? Ai, reina santíssima. Doncs anem-hi. Anem-hi. Tu no facis com altres vegades. Ai, què vols dir? Que no es malotis! Ai, m'haurà fet tot la gana. És que jo no vull que Ai, després... què et penses, que em vendràs? Diu que esperen els diners de la Diputació, i la Diputació, ja m'enteneu la Diputació. Va, mira, veniu, que podeu sonar amb feina, va, anem. Oh, tant de bo! És que els diners són de la Diputació i la Diputació potser que no en tingui ara. Oh, va bé, no m'amoïs. Escolta'm, home! Mira, me'n vaig. Ai, no aquí! Marçal, espera! Ves. Ai, deixa, fuig! Marçal, quan hi ha d'aquí a porta? Ui, afigura't com començat a caminar ara mateix. Doncs d'aquí 2 quinzenes encara no hi seria. És que vull anar-hi. Com vols anar? A Ceuta? Ja saps el que et dius? Però si fins ja la marca te'n priva, dona. Jo no puc viure d'aquesta manera, perquè l'Andreu me l'estimo. I em sembla que em té de sortir per tot arreu i enlloc el trobo. Fa molts mesos que t'he juntat a nosaltres. Mira, Marçal, jo més m'estimaria tenir fam i set rabiosa que no pas aquesta fam i aquesta set de veure'l i abraçar-lo. Perquè ell és el meu marit, el marit que m'ha donat per tota la vida. N'hi ha tanta de gent que es troba com tu. Mira, si fins ara l'aigua corrent em semblava que era ell, que se l'enduien, avall per sempre. I per dir-me aquestes coses m'has cridat. I les que hem de comptar si no és a tu, Marçal, que ets el seu millor amic i eres sempre amb nosaltres veient-nos tan ditxosos. Jo no serveixo per el que tu vols. Per dir-me aquestes coses no cal que em cridis més. Per què, Marçal? Perquè jo... Perquè tu t'has de fer distreure't de l'Andreu i no pensar-hi. Ja t'ho he dit, n'hi ha moltes de dones que es troben com tu, amb el marit lluny, o amb el marit mort. I mira, et diuen que encara... Vaja, que te l'ha fet massa grossa. Ja s'ho podia pensar que la preferia. Encara que ho hagués fet el que li posen, que no, aquest no. Encara que ho hagués fet, jo l'estimaria de la mateixa manera i més encara que l'estimaria. Doncs estima't tant com vulguis. D'estimació que lluny, que no fa mal. Com qui s'enamora d'una estampa. Perquè no el tornaràs a veure més a l'Andreu. Mai més. Malta parentesis. No sembla sinó que li tinguis ràbia a l'Andreu, que te n'alegris de la seva desgràcia. Jo? No ho pensis. Si fins de vegades m'ha trencat cap preguntar-me per què serà que en Marçal li tinga malícia a l'Andreu. No tornis a dir això, que no saps la pena que em dones. Passat de tu, jo sóc qui més me l'estimo, l'Andreu. Ves? Com un germà que me l'estimo. Com amb ell me l'estimo tant, a tu et porto voluntat. Perquè sigui la seva dona. Ho he sigut, ho soc! Bé, sí, això vull dir. Ja no és que faci per demostrar-te que l'Andreu és el meu millor amic. Demana el que vulguis, fins el més impossible. Fins la vida que t'anessis, per tu la donaria. Per mi? Sí, per tu. La dona de l'Andreu. Què vull que facis? Una sola cosa. Digues, va. No creure que l'Andreu és un assassí. Però si això ve de dintre, que això ho cregui. O que tantes altres coses que venen de dintre, sense que un hi pugui fer res, Maria Rosa. Veus? I dius que li portes voluntat. No tens bona ànima. Jo et prometo que faré per creure el que vulguis. I en canvi, digues, tu què em promets? Jo? Què et puc prometre, jo? Ves, tu res. Ah, una cosa, està més alegre, més assossegada. Vaig a girar la roba. Vols que t'hi acompanyi? No, això m'ajuda la xica. I no és per pensar més en l'Andreu i menys en mi. Alto, és massa viva la Maria Rosa i al capdavall sospitarà. Sospitarà? De què va? És que em costa un bot davant, fer un costat d'ella, tant se m'entona i sentir-se reclamar per dintre. És que quan una dona s'ho així, ni una cagada. Mare! Sí, fill, sí, però que et sento a la nit que et regires per la mar aquella que es vetlla. Jo no tinc la culpa. I esclar que no tens cap culpa, si vas prendre d'ella quan era l'altra. Mare, de Déu del capatàs, sí que la tinc la culpa. Si no mirem sols, ell va començar amb paraulades, com vaig perdre la molta vista. Té! I tot que hauria d'haver fugit, perquè tenia un mocador d'aquella dona. Ai, aquest món les coses tenen d'una manera... La van venir a molt calent. No fa angúnia. Ficar-lo després per sota d'una porta costa. I queda. Queda. Però ja m'ho confessaré de tot això. Més endavant, i ben lluny d'aquí, quan la Maria Rosa sigui tota meva.
quinzena. Això deu ser una carinalla. A mi m'agraden molt les endevinades. Que sí que l'altre t'agrada molt? Sí, però no m'hi casaré fins que tingui els diners. Això has de fer, no t'hi emboliquis. Un cop triada diuen marçar si pateix molt. Doncs això faré. La miro, la trio, li dic, li caso i no pateixi. Tu faràs anys. Veus que bravo que diu la veritat? Encara que no em pensis que hi ha vegades que un home es diu si tinguessis les dues unces... Au, vosaltres dos, que demà començareu, sinó que treballarem 5 hores aquí. Home, tant se val. Sí, tant se val. Però mira, com que no ens pagaran fins passada la quinzena, tu t'estaràs amb mi. I tu pita mi, allò te'n mengen dos. Ai, dona. Jo et daré 2 pessetes. De la vora, Això corre per mi. Xepa, amb la vida i amb la Dori som amics. Jo. De quan sou amics? Ara. Jo us prometo que us ho pagaré tot, fins a l'últim cèntim. Home, jo també sé, Encara no t'he demanat res. Que fumes, noi? Pipo! Doncs almenys pel tabac de la quinzena. Visca, tu me donaràs 15 dies a mi i jo 15 dies a tu de tabaco. Xepa, tu penses que és el millor. Estic més cansada. Esclar! És que et fas massa de rentar tanta roba. Me sembla que rentes tota la roba de la brigada. I doncs què faré? Bé, tinc d'ajudar el germà i la cunyada, i com que no tinc forces per anar a la carretera... I què? Jo em sembla que et conec. Abans ja t'he vist per allà, però no t'he volgut dir res. A mi, però... I de molt de temps que em sembla que et conec. Vaja, que et conec segur. Tu no vas ser allà, al Panamà, allà, al mas de la brigada. El mas de la brigada? Si allí vaig conèixer l'Andreu, que hi eres tu? Sí, Panamà fa res que jo vaig haver de marxar. Ara em sembla que et tinc. Xica, Xepa, un minyó que es feia amb l'Andreu. I qui era l'Andreu? Si te n'has de recordar, home, un xic autoapàs i ditxeratxero, gros com un sol, i amb uns ulls que li ballaven tot el dia, com les cames. El trepitjador, home, el trepitjador. Esclar, però si eren més amics, com que ella s'arregleta com jo. I digues, era dolent per tu l'Andreu? Més bon home, un tros de pa. Ja el sentim, Xepa, i tu, cabal. I aquí li diuen malcor i assassí a l'Andreu. Ara ho sé. Tu t'hi vas casar i després... És l'Andreu o què? És de seure? Sí, que eres pobra, però, escolta, que et quedes aquí, tu. Sí. Doncs ja en parlarem força, i serem força amics. Ja el coll d'en Badori. Però com és que t'agrada tan prima amb l'Andreu? Com és? Mira, les coses venen com Déu pot. Ell trepitja que trepitja, i jo li me n'havia donat de si era guapo o era llest. Doncs veuràs. Va venir d'uns grans de raïm que m'hi casés. Com t'ho dic, xica, que tu també hi eres. Un vespre, ve tenir que sopar a la vora del tub per amadors i per amadores. I nosaltres érem d'esquena a l'Andreu. A mi tant se me'n donava d'ell com del que he trobat avui. I la llum de les graelles li tocava de manera que la seva ombra ballava davant meu a terra. I aquesta li diu, mireu el trepitjador, però si va igual que un mico. I arriba un parell del mico. I l'ombra ja no ballava. I de cop va estendre un braç i m'ha sento que m'ha ficat una cosa freda pel cor i jo que la volia atrapar, aquella cosa freda, i que era un petit regatatge. Jo no em reia amb tots els altres. I no sé com, volent-lo atrapar, el vaig escafar al bull, tota roja i que era enfadada. I així és com el vaig conèixer. Falsa noi. Per una noia com aquesta, jo no esperaria pas les 2 unces. Clar, fins que hi siguin justes. Tu, i com us vau entendre? No em van passar pocs de dies. Sí? Li tenies una malícia per allà del matí? Nosaltres, la colla, cada matí cap al tros. I no tornàvem fins al vespre. Doncs ell ja ens esperava a l'entrada de l'era amb els braços i les cames rojos del vi negre. I li deia, encara tens malícia? I un altre vespre, mentre sopàvem i ell trepitjava l'última caratada de barema, em ve una mossota de la pell del diable que estava ressentida amb l'Andreu i em diu a l'orella: digue'm tu, xica. No veuràs que riurem ara. He agafat una agulla, l'he clavat dins un raïm i el raïm l'he tornat a posar com amb la cuixa a l'aire. Jo sentia cridar, tu! Te'n trepitgis que hi ha una agulla! I ell es canvia a riure creient-se que allò era una broma. Que hi ha una agulla que te la clavaràs, bèstia! I ell no parava ni de riure ni de trepitjar. I de cop va volar un rené. I això que no en deia ell, sempre que no en deia de renecs l'Andreu. No, mai! Doncs aixecar el peu, pobre, que la sang li rejava. Aquell
li vas treure l'olla del peu i li vas clavar en una altra banda. Oi. A on? I per què? Que se li va quedar per ser meu per tota la vida. Per tota la vida no, que ara allà baix me'l maten. On és la Maria Rosa? Oi, tu que em parla i el carro està per arribar. Quin carro! Oi, que cadascú d'aquí s'ha fet amb un carro per caminar els pastos a la muntanya. No us espavileu. Au, va, sí que espavila. A veure, Soleà, prou. I això ja t'ho dono. Au, va, tira. Elsa, quina mossa que teniu a la cabeza. Jo ara per ara totes les veig igual. Ja hi va el carreter, amb aquella seva dona, que no para de parir criatures. Bon Déu! Diu que si no paguen aquí ens pagaran allà dalt. Però que d'avui no passa, que no passa. Si tu tinguessis quadrat amb el capatàs, els diners ja foren nostres. Volia quadrar-li si els diners els tenia. Ai, tu no sabies que els tenia. Me desespera la calma d'aquest home. Això, quadra-t'hi, que s'enfadi que no ens apaguin. Tomasa, ets molt curta de gambals. Els mateixos que tenia quan no venies al darrere. Que per tot arreu me sorties bé la plora, amigues. Oh, pobremites, per què no feies llàstima de veure escandolit de misèria? Au, va, no discutiu, que tot ha de quedar a casa. Ja és aquí la carta. Ah, doncs anem a llegir. Au, va, va, Dori, anem-hi. Jo sí que el pot ser el que he fet tot seguit. I jo? I jo. Quirze, que m'hi deixaràs posar els plats i les olles? El que vulgueu. Au, va, doncs, el meu Jaume ja té el carro ple. Per cert, el Corroent ens ha donat una carta que ens ha dit que era per Don Quirze Pereira. Si no fos molt bon, diria que aquesta carta és per nosaltres, mons. Clar, de manera en som. Aquí no hi ha ningú més que en sigui, ha de ser per tu. Pren-la, home. Què faries, Tomasa? Veuràs, preneu-la i la llegim. I si no és per nosaltres, la tornem i que la vagin llegint fins que trobi l'altre. Diu. Com la carta? Llegeix-la. Si deu ser de l'Andreu. L'Andreu no en seria dona. Veureu, amb això cal anar molt en compte. Un estrit de seguida hi és. Ah, no comencis per aquí. Espera. Fiqui jo ho dic, no ho patir. Si hi ha un tros de vegada. Calleu! Voleu que us faci jo? Una vegada em vaig rebre una de cartes. Diable per la part de dintre. Serà de l'Andreu. L'Andreu escriuria la seva dona, com sempre. I ara què farem, Tomasa? Veniu, que hi ha una carta. Veniu, que ara la llegirem. Jo no en sé això és cosa d'homes. Si fossin lletres grosses, un havia anat a estudi. Però per mi això no diu ben res. Que no diu res, però que diu. Calla que em cal avançar. Digues, digues. Tu, Badori. No me n'han ensenyat pas de lletra. Tu, que tens més experiència. No hi va per res l'experiència, noi. Llis, sembla mentida. Qui sap aquí de lletres? Ningú? Tots són burros? Tu, amb el carro, tampoc en sap? De què? D'això, d'enrenar d'aquí. De qui és aquesta carta? És per mi. Ep, ens ho pensem. Ens l'han donat al correu. I de qui és? I d'on ve? M'han dit que de molt lluny. Deu venir de Ceuta. És que no va la Maria Rosa, diu que un tal Don Quirze Pereira. Pitjor si no m'envenya, s'ha de llegir això. Sí, però qui? La Maria Rosa. No, la Maria Rosa no, que si porten males notícies. És que s'ha de saber això. A la Maria Rosa no. Vaja, després que tu ja t'han dit que l'Andreu estava malalt. Ella! Que l'Andreu està malalt? Quirze, digue-m'ho tot, digue-m'ho. On sé res, germana? Si no tenim cap notícia, dona. Sí, perquè ja tothom me mira d'una manera i tu deies que l'Andreu estava malalt. Estigues tranquil·la, dona, estigues tranquil·la. Qui ho ha sapigut? Qui de vosaltres? Com vols que ho sapiguem si no en sabem de llegir? Teniu una carta? Doneu-me de seguida la carta. Tu la tens, tu, dóna-me-la. No, Tomasa. Ai, té, que no puc més. Veureu, ella és la seva dona. Ai, no conec a qui l'ha escrita. Ve de Ceuta. Veureu si ha fugit. Això li va passar al meu Quirze. Una mala notícia. L'Andreu estava trist cada dia. Sense voler tastar cap aliment. Cridant sempre jo sóc innocent. I a l'últim, ahir dijous a les 9 del vespre, va morir. Ai, l'Andreu de la meva vida i de la meva ànima. Que et soc desgraciada. Ha sigut la seva planeta. Eren dos enamorats que estaven forts
qui va matar el capotal. Marçal, l'Andreu és mort! Aquí ja comencen a pagar la quinzena. Marçal, l'Andreu és mort. Ara, tu ho a cobrar. Com molt mal pensada. Jo no la vull massa festejar, la Maria Rosa. No, home, no. Si vull dir que ja ens paguen. Sospita que me l'estimo. I res més. Això és d'ahir. La Maria Rosa ja és meva. Maria Rosa, Deu estar cansada, pobra xicota. Deixa'm estar en aquesta gandula. Té, ella fent cada cua, miau, i jo escarrassant-la tota la setmana. I tan guapa i tan fresca. Guapa, no gaire. Agafa't aquí. i en quant a fresca, menys. Ai, ells ens paguessin les quinzenes. I la Maria Rosa quan tingués Santa Mil, ja hauria us imperia de cops. Sinó que ara la sang se'n recrema per dintre. Oh, conseller, que no puc encendre. Ai, que no dic res, d'ençà que fa morir el meu, i ja fa 15 mesos que es venen endarrerint les quinzenes, que ja ens en deuen 3. I veieu-me tan magre, au, que has estat un dineral per les malalties de la Maria Rosa. Ai, si jo fos valenta, tant de tips que me n'he fet de treballar a la carretera. Ella, què hi farà ella, si nostre senyor no l'ajuda? Que què hi farà? Treballar. Què t'hi jugues que si un fill mollit el cap té la finiposa de malalta? És que passava de debò, també és mare, no, també sé que fa un Bé, aleshores sí, però ara és una comedianta. És que de la malaltia que ha passat ara tu en tens la Per culpa. això, poseu aquest cabell, si sembla. I toca que la tens. Perquè Tallessis va perdre un cabàs i la carretera. I amb penes i treballs i ajudant l'Universal va fer 3 dies. Mira, encara no els hem cobrat. De metges i estrops ja ens costa. Poc ho sé el que ens costa. Ara no gaire, perquè ja està més bona la pobra, Tomasa? La pobra. Com es nota que ets de la Bisbal, que tant se'ls en fot cada nit el mal. Ja no se la fera maldada, com que ella és de Tarruella, que no t'ho deixen a mitges.
parlant a la gent, sinó que es pensa que la Maria Rosa li sap greu d'haver-se enamorat d'en Marçal. I es té ràbia ella mateixa. I què sé jo que s'empatolla, que diu que les dones no poden deixar d'estimar una o l'altra, que són com els arbres, que si tenen molta saba i els escapcen de joves, de seguida rebroten. Què m'explica, Vilageva? Vaja, que si tingués vols, s'hi casaria, que jo ho sé per ella mateixa, que el Marçal és l'home que més fàcil li fa. I tu què ens has d'explicar a nosaltres? No sabem prou bé el que fa en Marçal per no trobar-se amb ell. Ai, ara que me'n recordo, hem de fer un sopar de pressa. Què tal? Que els companys treballadors han de venir aviat. Au, corre, posa-la del foc. Ai, ja hi vaig, sembla que crida una mula. Oh, és tranquil, se diu que ho han d'entornar aquí perquè no parlen. A veure què cal fer-hi. Què cal fer-hi? Cobrar, ja em sentiran a mi. És que hem quedat que la sentada no hi haurà dona, saps? I tu ja has passat? Veuràs, soc a casa meva i sortiré quan confingui, ja coi home. Quirze, tia, Què tens? Ai, sembla que vens cansada. és que jo haig de canviar de vida i no m'hi puc estar més amb vosaltres. Esclar, la Tomasa té aquest genió. I jo, que no serveixo sinó per fer carreteres. I on penses anar-te'n? A qualsevol banda, a servir a Vila. Tu no ens has volgut creure. No m'ho torneu a dir que em casi. Tants que n'hi ha aquí mateix a la carretera que per tu... Ja té raó. Si fossis mon germà no m'ho diries que em tornés a casar. Tu ho saps quan me l'estimava l'Andreu. Quan me l'estimo, vull dir. Estima't tant com vulgues, però pensa en tu. I casa't amb un altre, si això és el món. Sinó que tu saps el que tens. Doncs una mena de malaltia. Us fas tan anecdosis i estel d'aire. Amb un peu a la bogeria, vet aquí el que tens. Ja me sap greu dir-t'ho. Però així ens ho va dir el metge, tant a mi com a la Tomasa. I també ens va dir que si te tornaves a casar, tot això te passaria. I per què ho faria això? Per què? Perquè ells ho coneixen tot. No te pensis que no costa gaire de conèixer certes coses. Fins i tot jo, sense lletra, també hi estic que us hi trobeu amb això del mentirós. Que per vosaltres, ni pares ni germans. No, Quirze! No, ni pares ni germans. Que tu no mateix ni un senyal d'estimació. I si ara te diguessin que m'he mort, te quedaries tan que em pacten. Quirze! No, marxa, ja te pots anar. És que me'n vaig no per tu, ni per la tia, ni per la Tomasa. Me'n vaig perquè si em quedés arribaria... Jo no en tinc la culpa, però dintre meu sembla que hi hagi una voluntat que no és la meva i em tormenta. No t'entenc l'altre. Jo tampoc. Jo vull ser tota de l'Andreu fins que em mori i per més que faig el seu record s'esborra i ve posar-se d'un altre home. Tu ets de l'Andreu, jo em dic. Però sento com una boca que hi ha aquí dintre que em diu no, tu ets del Marçal, i ves si pateixo. En Marçal? Que no ho senti ningú, i tu no en diguis res a la Tomasa. No t'entenem, Bota, però potser te l'estimes en Marçal? No, per això me n'aniré demà. Lluitent que em persegueix per sempre. Mira que arribeu certs tranques les dones, eh? Amb la Tomasa de seguida ens vam entendre. Tot va venir d'unes baralles. Però què tens a dir d'en Marçal per no voler-lo? Si fos com abans, que s'emborratxava, te'n privaríem ben prou de casar-hi. Però ara, des que van agafar l'Andreu, fa bondat. I què m'havia de pensar, això? Sabeu després que vaig estar tan malalt que els primers dies de tornar a falaixada com vosaltres? Tomasa, jo això ja no ho volia. Doncs, aleshores en Marçal, que jo ara ja em penso que la duia de cap abans de la desgràcia de l'Andreu, no se'm movia del costat. I m'ajudava amb els cabassos i me'ls cuidava ell mateix. Que es pot dir que feia doble la feina. I jo el deixava fer que sola no hauria pogut, pobre de mi. I què m'havia d'imaginar jo les seves intencions? Jo fins reia i em deia a mi mateixa, a veure si s'estima l'Andreu o Marçal, que fa per mi tanta de feina. I més d'un cop li vaig arribar a dir, ai, si el pobret des de dalt del cel ens mira, que n'estaria de content del teu Marçal. I no me n'adonava que dient aquestes coses ell es posava sèrio i s'apartava. Veureu, la nit passada, és que no sé com dir-vos-ho. Digues, dona, digues. Sí, que la nit passada va somiar que en Marçal era el seu marit i el tenia al llit, al seu costat, en el lloc de l'Andreu. I aquest matí en llevar-se no s'ha pogut treure del pensament. I m'hauria mort a mi mateixa per arrencar-me el pensar-hi. Aquest matí el veure en Marçal de la feina, quin salt al cor. Tot el que ell fa i el per què ho fa, tot ho he conegut ara. I ell no ho sé què ha vist en els meus ulls, que no ha plegat, com que ja fosquejava,
cop m'ha agafat pel cos i m'ha volgut estrella. I jo m'hi he desfet rabiosa, fugit esborronada, que aquell reflec i aquell anè eren els mateixos que els del somni. I ja ho sabeu tot, que fins avui he pogut fugir del Marçal. Me'n sent tota, que em xucla com la serp, que no sé per què em penso que n'hi ha un mal home i amb tot me n'hi aniria com si jo tingués molta set i em fos aigua. Verge santíssima. Escolta. No, que no us vull veure. Bona nit! Bona nit, Solana. Bona nit i bona hora, ja soc aquí jo. Au, Tomàs, ben que digues. Ai, doncs, seieu a terra que no caureu. Que ens estarem drets. Ja, que no sé si ja cobrareu. Ai, Quim, que no treguis més cadires. Adori, i com te va, Maria Rosa? Ui, jo ens desperta amb la mateixa miqueseria, però ella que no n'hi ha de fets. No espera a mi. Què, ja hi som tots? No, falta en Marçal, però per que no hi sigui jo començaria. En Badalí ja ho sé que no li faig cap falta. Bé que ja ho sé ja, que de vegades li faig no sé tot. Tu a mi, com qualsevol altre. Bueno, nois, parlem de les quinzenes. Sí, vinga. Escolteu, companys, Veuràs, ja ho diré jo, que tu no m'expliques. L'estressa que em caràcter servei de tots homes. A tocar, veureu, nois, que hem de cobrar encara que tinguem de fer-nos a tiros i matar-nos les poques persones. vas, vaja! I la gent de la Carolina què? Mira, si continguis la nostra dona està despertada, no et deixarem ser. Va, vés. Sabeu què són tots? Unes gallines mullades. Ara sí que te'n vas! I podem parlar amb aquesta. Vinga, va, que t'explica. Oh, no hi ha res a explicar. Que ja ens deuen 3 quinzenes i que demà no ens pagaran la quarta. Ve tu aquí. I jo penso que hi haurien d'anar uns quants aquí a parlar amb els contractistes a veure què dirien. I si diguéssim que no volem treballar més? Oh, i si ens prenguessin pel mot. Jo amb els contradistes no hi penso pas anar. Ah, doncs jo sí, i amb picots, i males, i fusell, i guanyaments. Va, Tomàs, queda't a dir. Bueno, sí que hi anem a parlar amb els contractistes o no hi anem? Que tot això és una bestiesa. I fa de burro, pensar-se que si anem a... Aquí tothom hi diu la seva. I el més burro és el que es pensa que és més savi. Això ja m'ho diràs. Oh, i tant que t'ho diré. Jo de vosaltres hi faria anar-hi una carta. Pensar molt bé un ritme, amb res de paraules agravioses, que passem missatges molt grans, que tenim fills, pares molt vells. Bé, jo si algú escriu, ja sé què hi posaria. Jo trobo que Marçal va bé, la carta. Jo també, No, jo no hi estic, Oh, tu perquè has sortit de Marçal, però provem la carta i si no va bé, sempre som atents a fer-ne algú. La carta, sí, la Vinga, va, carta. qui ens crida la Maria Rosa i que l'escrigui. Maria Rosa, on és aquesta xicota? Maria Rosa! Qui em demana? Ja veuràs, vine. Ai, tanta gent com que estic enlluernada. Una cadira. Té, la meva. Ja, aquí deus tenir paper i llapis. Si tireu bé, vaig amb llum. Mira-t'hi bé, sents? O vols en llum, tireu bé? No, sí. Doncs ja t'ho diré jo, la carta. Ja t'ho diré jo. Digues que passem fam. I que... Bueno, tu ja ho saps. No ho sé. On és aquell? Ho has explicat, Marçal? Digue-ho tu. No, Marçal. No l'escriuré la carta. Mira que això és de vida o mort per nosaltres. I és un bomber. Va. Doncs que diguin, i de pressa. Marçal, dicta. I vosaltres calleu. Senyors empresaris de la carretera. Què diu? Mentre no ens entenarem. Molt bons, senyors empresaris. Però potser que marxéssiu, que ja no hi treu res. Nois, ara ja estem entesos i aquí amb la conversa s'embolica. Va, anem. Això ho fa per quedar sol amb ella. Com les pagaràs totes. Escriu, dona. Escriu. Perquè passem moltes misèries. A mi, ningú em treu del cap. Que ells se l'estimen en Marçal. I No si no, sabem. ja ho veuràs. No sabem com suports les Després no volem famílies. llegir aquesta carta, Perquè tenim pares molt grans. Escolta'm, No, m'has d'escoltar per la memòria de l'any que t'ho demano, que potser sabrem qui el va perdre. i el va perdre. Digues de qui sospites. Em veuràs. Si no tinguessis la dona, no faries bromes d'aquestes coses. És que en tinc de sospites, com t'ho dic. Explica't. Tant te'n recordes de l'Andreu? Tant, més, cada dia més. Però digue'm que saps que em vas morir d'angúnia. Sí, t'ho diré. Si no, que tu primer digue'm una cosa. Per què fuixes de mi? Fujo de tothom, tant de tu com dels altres. M'hauràs una pena si ho sabessis. Doncs no t'agraeixo que et faci pena. És que Maria Rosa, ja ho saps que això per tu. Res, que
carta, que si no el 15... Quina ho serà la meva dona? No sé per què he tornat enrere. És que és ara per la carta. Escriu. Els treballadors volem ser feliços. Quant temps fa que va morir l'Andreu? 14 mesos. I sembla ahir. Dicta'm. Fa de temps 14 mesos. Dicta'm. Ens estimem. Perquè no podem fer una altra cosa que estimar-nos. Veig que t'has tret el dol. Tot passa. No me'l trauré mai de dintre. Bé, sí, com jo. Ja saps que l'Andreu era qui més volia. Igual que no ets tu qui més vull. Per Déu, la carta i acabem! Nosaltres hi hem posat voluntat a la carretera. Per ella ho donaríem tot. La sang de les venes ho donaria per ella. I no té cap culpa si s'hi ha posat voluntat. Perquè la voluntat és posar a dansar el dia que la vam començar, la carretera. I després, en veure-la tan sola, em voldria que si ella volgués fos la meva muller, perquè això t'estimo, Maria Rosa. No, no! No ho diguis més, això! Maria Rosa! Ai, Déu meu! Que m'atrau aquest home! Reina, no pot aquesta dona. Jo no puc viure sense ella. Potser sí que li vaig perdre el bri perquè vingués algú altre per plegar-me la feina. Perquè em donaria la por, i ella no fuig del badori com fuig de mi. Ell sempre m'arribaria sense que un coc hi dintre. I jo quan estic sol i penso en la Maria Rosa, he de veure l'Andreu mort. I el capatasmo. Però no, en Badori no ho serà mai el seu marit. Abans, ella no m'ha volgut per les bones. Ja em voldrà de l'altra manera. He de comprometre davant de tothom a la Maria Rosa. Marçal, Marçal! Marçal de casa. Volem sentir la carta! No he tancat, jo me'n cuido. Doncs a mi no se m'escapa. Us vull dir que quan sigui de dia m'aniré del poble. Demà mateix, Sí. si tu vols, potser així te fugiran aquests pensaments. Bé, aquí tinc 4 cèntims. Guarda-te'ls, la Tomasa no se'n passa al final. Pobra Maria Rosa. Penses que estava per mi, el Marçal? No sé què li passa a aquest home. Jo li deia que volia sentir la carta i ell glorificat tot de matines. Ai, aquesta que té ara. Se'n va, demà al matí. A ciutat m'agradaria. Que no sàpiga mai més on soc. Ja està. Em veig més forta, com si m'hagués curat d'una malaltia. Comencem a triar la roba. D'aquí unes hores, com els absents a volar. Què? Que encara esteu de xèpolis aquí? Què fa aquesta per terra? No en tinc poca de feina. Qualsevol diria que la Maria Rosa muda de casa, Potser això és casori. Ui, no li parlis de casori, que li fa una malícia. Ara ja no hi ha res que em faci malícia. Que soc més valenta. Digue'm coses, home. Mira, doncs mira. Saps? Doncs a mi, en Marçal, va dir una malícia que me mataria, creu-me. Així que no us volen pagar les quinzenes. No, però això és perquè no... clar... Tu estàs trist perquè no us volen pagar les quinzenes. No, és que jo no entenc. Bona nit. En Marçal, la Dori seu al meu costat. Si veieu com pluco, em toca, sents? Me fa ràbia i tristesa arranjar les feines. És que res és perquè després no et paguin. Sí, hi ha molta gent a la carretera. I jo del capatàs em faria una feria ben feta, perquè vaja, hi ha molta tarregada. I començaria per fer fora aquells que van venir després. Els que no l'han començat a la carretera són els més ganduls i els més pillastres. Escolta'm, noi! Potser sí que hi ha molta gent a la brigada, però jo faria la tria d'una altra manera. Abans que els ganduls i els pillastres, trauria els borratxos. Maia. Ara! Me sembla que aquesta nit tindrem pluja. Sí, a mi també m'ho sembla que farà mal temps. Doncs que plegui tant com vulgui. Ara rai que estem a Socrutge, noia. Si plourà o no plourà, jo no ho sé. El que sí sé és que demà faran dia d'àngels. Almenys per mi. Només per tu, bon dia. Sí, per ella sola, que no tens orelles que hi tornes. No sembla sinó que tu ets l'amo. Tu el que tens de mirar Ho és... heu de mirar tots, és que no es tregui al carrer. Pau! Que ja se'n va la Maria Rosa. Què diu la teva tia? Que tu te'n vas. No. Què ha volgut dir la teva tia? Digue-m'ho tu, Tomàs, que tu ho saps. Res, aquesta dona que somia. Que me'n vaig anar a ficar, ja deixi. I tot!
ferit. Ferit? I sento que la meva vida s'acaba. D'on estàs ferit, Marçal? Que no em contestes? Qui ets ara? No. És que jo... Tu m'estimes. Digue-m'ho que sí aquí, perquè jo et crec. Sí que t'estimo, que estic fora de mi. Si ja m'ho deia el meu cor, tu algun dia em voldries. Però et fica't amb Quirze i la Tomassa per la ferida. No, sí, la ferida només me l'havia fet el teu despreci. Que no estàs ferit? Que no t'has barallat amb en Badori? He vist en Antadori. Fora d'aquí, vés-te'n! Ah, no. Com vols que marxi, si tu mateix m'has dit que el vols? Res, fora! Passa molta gent. No sé sortir. No, que no ens vegin! Ara estem sols. Quirze! Això que vinguin i em vegin. Ha sigut el diable per mi. El diable sí que l'he sigut. I ho soc. Un diable que s'aparenta de tu que no tens ànima. Que tu m'encens. I em crigues com si allà del cos s'empresonés una serp que mai s'acaba. No saps fins on arriba el teu desvall. Que les nits, quan és fosc, m'arrossego com un lloc que té fam dins aquesta casa. I m'estem a portar. I em sembla que et sento. I et crido, i ploro desesperat perquè t'estimo i em moro. Ui! Marçal, que quan tu t'acostes jo sento l'Andreu aquí, com et crida, lladre, traïdor i assassí! Què dius? Sí, lladre, traïdor i assassí! Calla, per què em dius aquestes coses? Perquè dient-les em sento més forta per fugir de tot. Mira, que no passa ningú, vés-te'n! Què? Després de tot això que hem parlat aquí, encara diràs que no vols ser la meva dona? No! Veuràs si no voldràs. Veniu, companys, veniu! Marçal, què fas? Compromet, perquè em vegi. Surt, sisplau! Hem sentit en Marçal? No, no hi ha ningú aquí. Què són aquests crits? Ho veieu com no hi ha ningú? A les llengües! Res, que se'n vagi! Què passa? Que aquests diuen que hi ha Marçal aquí dintre. I si sóc, què n'has de fer, Badoni? Oh, quina infàmia! Ira de Déu, Marçal, tu aquí! Ja m'ha obert perquè vol. Què hi ha? Tu te n'has entregut a mi! No em creguis! Que m'ha enganyat! Que m'ha enganyat! Veuràs, torneu. Ai, deixa, ja ho faig jo. 78, 79, 70... Porta, que tu no en saps. Ai, que no te'n sortiràs, que no n'estàs ni que 90 anys. Ai, va. Dos. Deixa estar, ja ho faré jo, ja ho faré jo. Si encara que no esteu contentes, tants diners. Que sembla mentida que ens ho hagin pagat tot? Home, vàrem dir, el dia que acabeu la carretera cobrareu tot l'endarrerit i el corrent. Nosaltres l'hem acabada i ens han complet. Jo, quan he vist tant diner, que m'he pensat que em tornava boja d'alegria. Jo gairebé
Xaviera, perquè a totes dues s'hi va posar amb el mateix delit, a la carretera i a la Maria Rosa. Ai, què xerres, què xerres? Si quan van començar la carretera encara hi era l'entrociclada de treballar 6 mesos. La qüestió és que avui hem acabat a la carretera i avui mateix hem citat amb ella. I ben fet que fa de casar-se. Ah, sí, a mi amb aquest casament se m'ha girat una feina amb la cuina. Oh, i que juraria que ja tens alguna cosa al foc, perquè sento una portada cremat. Mira, que sort! Carai, quin sopar de catòlics. Que t'he convidat a tu, Marçal. I a nosaltres també, Evita. Com que nosaltres li hem regalat 20 dotzena de pollastres. I tu, Quirze, què li regales? Sou germans. Jo? Què vols que li regali? Aquí tenen 4 trastos vells. Doncs que se'n gaudeixin com si fossin seus. Avui t'anarem a l'Ori, n'hi ha que els hi regal. Què? Tothom està més alegre amb tants diners, No porta del prudent. I que serà bo, com que això us hi regalo tot el dia que veureu al vespre. I digues, no li tens malícia, tu no pensau? Gens. I per què n'hi havia de tenir? Però ja ho sé, però al principi volies casar amb la Maria Rosa. Mira, això era abans. Jo el que vull és que siguin ben feliços. I ja ho sap el Marçal, que no li tinc cap malícia. Allò de Galileu, què passa? I quan no les pot haver-hi que s'ho perden. Sí. I què dirà, pobre xicot? Bona nit. Bona nit. No hi és la Maria Rosa? No. Jo som més de les 5, que abans de les 7 és el casori i companys. Que estàs de cofoia, Més que tu. Mira, ja t'ho vaig dir. Ella t'ha triat a tu. No ets des tu. Veus? Això va amb la manera de ser, perquè jo no me n'hauria pas conformat. Ai, pobre Badori. Ara ja t'has festejar per un altre. No, ara vaig bàrbara. Marçal, digues més bon cor, home. Que tots 5 milions, que tots s'hi arriben a aquest món quan s'hi posa perfídia. És que ja no arribes a ser de tu sortem al sal. Sí que és tossut, sí. Quan ell es posa una cosa a la clepsa, perquè ja feia temps que n'estaves enamorat de la Maria Rosa, que sí? Mira, Gemma, això ve del dia que la vaig conèixer. Jo la vaig veure i vaig pensar, i què series amb aquesta dona? Però tu, que ja ho era de casar. Més la valera ja li tenia, i ben forta. I quina malícia com van saber que era casada, Si m'assembla que te veig amb el teu geniàs. Ai, abans de conèixer-la amb ella, totes les dones m'eren igual. Però que amb ella, que va semblar cosa de bruixes. Ja em vaig arribar a fer de bestieses, Vols saber-ne una? Digue-la. Doncs era que la Maria Rosa em plantés tota la roba meva. Jo me la mirava picat per un grup d'esbarzers. Me punxava tot jo. I ella, arremangada de mànigues, ficada al torrent, agafava la meva samarreta, la meva brusa, tot. I ho rebregava. I rebregat, ficava l'aigua que corria. I ho tornava a treure, posant-hi sabó, amb un de bromida, picant-hi fent ben fort a sobre, banyegant-ho, escorrent-ho, sense adonar-se'n com si fes postures. I jo, que bèstia, que hi cauria com si fos dintre. I que deia que la prenies. Que ho sabia ella, que n'estessis enamorat? Clar, a en Marçal no li convenia que ella ho sapigués encara. Com que encara tenia marit ella? És que t'havia de dir que quedaria vídua tan aviat. Oh, potser sí que ho sospitava en Marçal. A vegades el cor... I per què hauria de sospitar jo? I ara que hi penso, això devia ser després de mort l'Andreu. Que si no, en un dia com avui, un ja no sap ni què s'empesca. Ara és aquí la Maria Rosa. Doncs va, anem. Jo, com més va, més sospites en tinc d'aquest. Maria Rosa! Maria Rosa! A veure, Maria Rosa, es pot saber d'on vens ara? Vinc, no m'ho preguntis. Oh, és que jo vull saber que d'on vens. Ho vols saber, Vinc d'aquella masia on l'Andreu era trepitjador i jo era beremadora. Tot està com abans. El lloc on les padrines sopàvem, el cup on trepitjava l'Andreu, ara sec i tapat com una sepultura. El cup on el van ferir i on el most s'hi barrejava la seva sang. Maria Rosa! Au, va, vés de vestir, que jo també em vaig a mudar. He fet un allioli que us en llevareu els dits. Sembla argamassa d'espès. No podré venir a l'església jo, I qui se'n cuidarà d'això? I de per a taula. Que ja va sentir l'ovella de Llobi, que no parlo amb ningú, jo. Sí, ves dient, ves dient. Hola, xica. Què? Et posaràs un llaç a la trena? Ai, que vaig a la cuina. Mira què t'he portat. Pernil
Nosaltres ja estem a punt. Caram, quasi no et coneixia. Aquí em tens, quan vulguis. Per mi ja hi podem anar. Apa, veïna Tomàs i tots els altres. Tomàs! Ai, vés-te'n d'aquí i no tornis a entrar que t'hi rebràs. Què fas encara a la cuina? Que no vens? Jo sí que me n'hi vaig, I que no vagi jo a la cuina i que allà se m'agafi la cassola. Ai, no. No pugueu, Tomasa. Mira la núvia. Mira, la Bàrbara Carretera no hi has convidada? Ves? Què hi fas aquí a Agostina? On t'has deixat l'home? Miri, carretejant amunt i avall, jo vinc a donar un cop de mà a la Tomasa. Ja som aquí! Mira, ara sí que ja som tots. No, que falta en Badori. Jo vull que hi sigui en Badori. Perquè no prengui, oi? Ja ens trobarà a l'església! Arri, a casa! Som-hi, Agostina! Massa aviat que tornaran, que encara no estarem llestes. Com que ells no han vingut pels nuvis que han vingut per l'àpat. Fars més que fars! Ara la Gepa ja ho diria que tot el món és així. Uns són rics i els altres són pobres. Ai, sí. Bé si jo hagués vingut a aquest món marquesa. O com, compte, si ara tindria aquestes ampolles pel sopar. Ai, la cassola! Ja hi vaig jo! Tomasa! Ja torno! Millor que hi siguen cap a l'església. Tant ell com ella s'enrabiaran força amb aquest vi. Força que s'enrabiaran. Va, Dori, tasta aquest suc. Aviam. Com el trobes? Que potser el trobes dolç? Que potser és salat? Oh! Ai, això sí és la gràcia, el bitxo, saps? Ja m'agrada que cogui, T'has de tocar vinet, mira, t'has de tocar A vinet. veure. Prou. Aviam què me'n dius. Com? Ai, que no té bitxo! Ets rumós, noi, a fe que t'ho dic. Com m'hi poso! Mira, jo el que vull és que la Maria Rosa i en Marçal no es pensin que m'he morriat perquè es casen. Ai, calla un moment. En Calaucer, la gent per avui, no ho veu. Ves dient ara. És que no podré. On? A la Maria Rosa, tira. Tu et penses que encara n'estic, la Maria Rosa? Jo el que sé és que tu t'hi haguessis casat. Fes què em dius. Però segons tu, encara me l'estimo o no? No em vinguis amb això de l'estimar, que encara no us entenc ni ganes. Sempre et diu que si tu m'estimes, que si jo t'estimo, semblem criatures. Jo m'havia dit aquestes ximpleries en en Quirze. I un dia que em va voler fer el petó, i mira que ja érem casats. Li vaig clavar un revés per anar per terra. Si encara per arribar a fe que no en tinc ganes. Ves pel porró que és a l'armari. Ai, això sí, per en Quirze aniria a peu coix tota la vida. I si se'n morís en Quirze, jo me n'aniria al darrere. Ja l'enclosó. No, sobre les estovalles no, que es tacaran. Ai, va, vine aquí. Au. Tira. Saps què penso, Tomasa? Doncs penso que encara vas goig. Ai, tira, ximplet. O és que no es pot anar de pressa en això? Ai, què deies ara? Ara? Sí, home, que feia goig. Ai, molt que em fas batua, i no me n'havia treballat fins ara. I si no fossis casada... Ai, és que jo no vull fer goig, sinó per en Quirze. Ho has entès? Que deixes coses a mi. Per això, digues. Que si no fossis casada encara et faria demanar. Ai, que m'has fet gràcia amb això que em faries demanar. Anem al problema. Au, ajuda'm, que faré raques. Poder sí que t'ha agradat una mica, com que m'has pagat com el teu home. Ai, sí, pobre Quirze. Ui, que ja tornen. Ja són aquí. Mireu, que te la també mirada. Que bon dia, la Tomasa! Maria Rosa, l'enhorabona, Caram, mare de Déu, quina oloreta més dolça, Tomasa! Doncs jo tinc un mal cor. Deu ser l'espant. Sempre espanta, vaja, un casament. Anem cap allà i serem conversa. Estarem costats. Que vols un cop de mà, Tomasa? Me'n baixo. Ara ja ho entenc, això del casar-se. Si jo pensava que costava més, doncs el capellà de seguida ho ha tingut fet. Que no
ara no sé què ho dic. Però mira l'Armadori. Madori, prova, toma, ara riurem ara. Que no em felicites? Però, aviam, com li dius a la Maria Rosa? Mira, doncs sense embuts. Bé, jo li desitjo a la Maria Rosa que sigui molt feliç amb en Marçal. I en aquest, que sigui molt feliç amb ella. A veure si costa. Visca, noi! I que duri fins al dia del judici. Fins al dia del judici d'aquí. De tu, que no hi arribes mai. No els han dit més que tens vosaltres, això del judici. No com ho torni a dir. Vejam, avui no s'enfada ningú aquí, que és que soy, Marxeu, que t'entrego! Ets el dolent! Què passa, que t'has escaldat? No, maco. Ui, miracle! La Tomasa li fa una festa de 15! Ja mai, se m'ha escapat. Primer la Núria. Jo voldria el fetge. Veureu, jo de pollastre ja en tinc. Els altres ja us espavilareu. Si trobeu el fetge, Tot és bo del pollastre, dona. Adori, fetge, saps? No el trobarà pas el fetge Madori, que avui té molt mala sort. Ai, Tomàs, és molt més fet aquest pollastre. Ei, pollastre, nosaltres n'hem pagat 6 de pollastre. Ai, que n'hi ha de rostit, dona. Com que només hi ha el fetge? Aneu al porró. I després que passi? A en Madori avui se li traucarà unes al canyó. És el present, és el present de Madoni. Carai, quin vi. Fins i tot semblen resolis. El Marçal, que no pari. Caram, com te'ls gastes, no? Sí. Noi, no l'has tret aquí. És vell. Beveu. Va, Madori, queixem, que ara veig que no en tens cap mena de malícia. Esclar. Ja n'ha begut la Maria Rosa? Vinga, va, una mica. Maria Rosa, que jo també en bec avui, que és festa grossa. Va, tasta, només una mica, que si no ho prendria després, Madori. Ets el dolent! Va, adéu pel porró. Encara se'ns escatarà avui el Marçal. Pensa que es va morir l'Andreu? Que no ha begut aquest Marçal, Ja veuràs. Marçal, fan els tragos molt curts avui. Curs? Veuràs ara. Prou, Marçal. Fins que n'hi hagi. Però tinga sensi. Que n'hi ha gaire més de vi. És quasi plena la garrafa. Doncs bé, que avui si has de beure veuràs i si has de cantar cantaràs. Tot! Aneu al porró, que el porraré plegat. Mira. Va, Madori, paga d'aquest vi i em buscaré xicota, perquè no t'endarreixis, m'entens? L'ànimi, Me gustaría ser todo vino. Para beber yo mismo. Con el vino, vino mío, con el vino que me muero a cada hora. Vino mío. Además me tira el fuego. I no va un vinet per nosaltres? Oh, i tant! Ara vaig a buscar un got. Però, tu te l'has tret, aquest vi. Ui, és tota una història. que la conti, va. Que la conti. Doncs veig aquí que he anat amb una masia que conec. Per haver-hi baramat ara fa 3 anys. La Maria Rosa també hi era, potser se'n recorda. Sí, sí que me'n recordo. Va, prou, s'han acabat les històries. Mengem, bevem i fora. Que la conti. Li he preguntat a l'amo si tenia un vi ben rebell i ben rebó i m'ha dit que sí. En tenia un. Una copada de negre d'ara fa 3 anys. I preguntant he fet en clar que aquells raïms els havien baramat amb la Maria Rosa i que ell els havia trepitjat tots. Prou! Madoni! Deixeu-lo que acabi. Però si no passa res, que els havia trepitjat l'Andreu. I això no és cap mal. Madori, aquest vi és de la copada que havia trepitjat l'Andreu i es va punxar trepitjant-la. I tu li vas treure l'agulla? Posa'm vi, Madori. Aquest noi se revenja. A fe que no has sapigut amb Madori, No em veus tu, Marçal? És del que del teu millor amic, és de l'Andreu. No, no en vull. Que ja he begut prou. I vinga, va, què hem de fer? Tothom s'ha curat. Tomàs, que no hi ha res més? Va, xica, que segur que et vols més cuixes. No. Va, reuneu, crideu! Marçal, posa'ls i vi, que no en tenen. Oh, i tant, que n'hi poso. Ja us pensàveu. Vinga, va, qui més vol vi? A mi, posa-me'n. I tu, Marçal, que no em veus. Oh, el Marçal no veurà més. Ara em deu estar buscant xicota.
Potser té por que dintre l'ampolla no hi hagi l'animeta. Ara és en Marçal que té un os al canyó. Et tenia per més valent, Marçal. Què ho fa que no veguis? Que potser et des por. Por de què, Marçal? Treu-me l'ampolla. I que no tinc de veure. Què? Mireu, li tremola el braç. Sí que li tremola. Ai, és aquell ditxo que m'han ditxo que un home valent i una bota de bigó tot seguit s'acaba. Calla, tu! Vinga, va un altre. I ben ple. Esteu tots molt divertits, Però ja m'agrada, ja. Jo no tinc por ni a morts ni a vius. Veureu si estic serè. Vinga, va un altre. Però, Marçal, i que no vols que ho fan veure massa. Ara sí que veig que ets valent. Valent i decidit. I anant directe fins que me'n surto amb la meva. I que me'n surto, I que encara xerraria massa, que no em vull emborratxar perquè no li convé la llengua. Fas bé de no emborratxar-te. A vegades una vegada jo tenia un secret molt fondo i borratxo, se'm va escapar. Sí, noi, sí. D'ençà d'allò del capatàs i d'allò que van enganxar l'Andreu, que no m'he tornat a emborratxar. Que despierte la novia, que despierte. Mira el Pablo. Jo pensava que ho feies per la Maria Rosa, això de no veure. No. Bé, sí, que ho feia per ella, perquè si ella hagués sabut allò del secret... Que despierte la novia a la mañana de la boda. Que despierte. I ara potser que brindessin, no? Sí. Brindo perquè en Marçal no se'n pensi una per treure del mig. Vull dir, jo també ja no massa. Vull dir, brindo perquè en Badori no se'n pensi una per treure del mig en Marçal i casar-se amb el temps amb la Maria Rosa. Jo brindo perquè la Xepa no sigui tan xerraire. Ai, xica! I has volgut dir, Xepa? Res, ha sigut per riure. Prou! Tothom fora! Deixeu-me sol amb ell! Això és el bisbe. Tu també, Quirze, vés-te'n! Però què tens? Fora! He dit que fora! Ja estic content. M'he revenjat. Va, fora! Fora d'aquí! Fora! Que despierte la novia a la mañana de la boda. Que los ríos del mundo lleven tu corona. Ja són tots fora. No, encara hi serien. Fillos, arri! Marçal, Mira-te'l aquest vi. És tot metzines. No és que jo estigui borratxo, és que és metzines. Metzines. doncs te l'hauries d'estimar, aquest vi. Jo em vaig collir els raïms i barrejat amb ell fins ja la sang del que era el teu millor. Pep, que tu i jo ja som casats, Que aquí hem fet seragata i tots han fugit. Sí. Doncs què tants amic i amic? Què et creu mai? Que han acabat les històries. Espera! Seu i parlem. Més? Vaja. La Gepa? Saps? És molt xerraire, la Gepa. Quina jutja, la Xepa. Doncs m'ha fet riure quan ha dit que en Badori per casar-se amb missa n'hauria de pensar una que tu et tregués del món. Ja l'he entès ja, la Xepa. Quina jutja. Doncs jo em penso que ho sap tot, la Gepa. Tot! Tot? Si no sap res, és una xerraire. Jo sí que ho sé tot. Com que jo... Sí que jutja la Xepa. I tant, que ho saps tot. I ara ho sabrem tots dos, perquè jo sóc la teva dona. Sí que ben, sí que ja no te n'escapes. Ho faré tot per arrencar-li una paraula. Què dius que faràs, Maria Rosa? Mira't, em despullo i em despentino. Sembla mentida que jo sigui més valenta que tu. I és que en tot ho soc. Tu? Però si m'ho feia et faig caure. I com que sóc més valenta, sempre he fet molt més per tu, que no pas tu per mi. Què has fet tu per mi? A veure, digue-m'ho. Que què he fet? Mira, jo estimava tant un home que quan es va morir em pensava que m'hi moria al darrere. I per tu he deixat córrer la seva memòria. I ara que et veig ben bé meu, em sembla mentida que jo no hagués pogut estimar l'altre. És a dir, no te l'estimes gens ni gota amb aquell? Si fins em fa malícia pensar que no t'hagués conegut a tu primer. Perquè, vaja, ni tot ell era com tu, ni tot ell m'agradava tant. Tens una cavallera? Un si ofegaria aquí dintre. Però no ho diguis a ningú que jo no el volia, l'Andreu. No, a ningú, això de tu a mi. Perquè entre nosaltres no hi ha d'haver cap secret, Marçal, cap. No cap ni un de secret entre tu i jo. És que jo, per poder-me casar amb tu, hauria fet amb l'Andreu. Digues Maria Rosa. Que hauria fet l'Andreu per poder-me casar amb tu. Ara ja ho soc, la teva dona. Sí que bé, sí. Però vaja, tu no has fet res per mi. Esperar, res. Res? Jo ho he fet tot. Jo he fet possible que ens caséssim. Tu t'has aprofitat de la mort d'ell.
Vine aquí que t'ho diré abraçant-nos. Digues. Maria Rosa, que jo per tu... Ai, no. Marçal? Que vaig ser jo qui va matar el que mataste. I jo hi vaig ensenyar un mocador que era teu, que jo te l'havia pres, i vaig posar el tancat per sota de la porta de casa vostra. Les patas heridas, les crínies helades, entre de los ojos un punyal de plata. Aparta't, fill! Assassí! Que estic casada amb tu! Déu meu, a la treu que estic a l'amor! Sí, jo, perquè t'estimo com un boig. Fora d'aquí que t'agafi! No, que encara has de ser meva. L'assassí, correu, l'assassí! Meva. Em moro de desig que siguis meva. Doncs mora't, assassí, mora't! Bajaban al río, ay, cómo bajaban, la sangre corría, más fuerte que el agua. I entre els meus braços per tota l'eternitat. La luna dejó un cuchillo abandonado en el aire, que siendo hecha de plomo quiere ser dolor de sangre. María Rosa. Ay, muerte que sales, muerte de las hojas grandes. ¡Entonces! ¡Ay, muerte sola! ¡Muerte de las negras hojas! ¡No cubras de flores la boda! Con un cuchillito fino. ¡Qué pena estaba en la mano! ¡Pero que penetra fino! Por las carnes asombradas. Con un cuchillo. Mireu tot! Sí que ho era l'assassí del capatàs. I va perdre l'Andreu. A l'infern. Maleït sigui! Le temps de vivre, d'être libre, mon amour, sans projet et sans habitude, nous pourrons rêver notre vie. Viens, je suis là, je n'attends que toi. Tout est possible, tout est permis. Viens, écoute ces mots qui vibrent sur les murs du mois de mai. Viens, je suis là, je n'attends que toi. Tout est possible, tout est permis. Nous, le temps de vivre.
non manginia Ocinia somla kunesa Na kinesa ocinia Na bisha vadroshaya Hey hey la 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 Hey la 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 Che come si roglio